Dual no és que vinguin aquí a prestar uns serveis, venen a formar-se aquí. L'evolució en alguns casos és assombrosa. És un any que estàs fent pràctiques pel dematí i després estudiant per la tarda. És evident que estem contents de la seva evolució. Dels alumnes de FP Dual que han vingut aquí s'han quedat, s'han incorporat. Sempre aprenen coses aquí, suposo que això també és la part complementària del que ells fan, però que sí que venen amb coneixement de coses que li sonen. Llavors penso que també se motiven més així. Es una manera de aprender y de estar en este mundo laboral, y es lo que decimos, no tiene lo mismo una persona que hace 350 horas de prácticas que durante un año, que son muchas más horas y aprendizaje continuo. Comencen el Dual en una època que per nosaltres, o en qualsevol assessoria, és com l'infern, no? O sigui, comença la campanya de renta, impostos, i arriben aquí al mes de maig, o sigui, és tota la feina que poden trobar en tot un any la troben en 2 mesos, no? L'FP Dual, doncs, una oportunitat d'estar en un treball on, mica en mica, vaig poder anar millorant i assimilant tasques. Va ser una formació contínua. Es más factible el ir a una empresa y trabajar y poner en práctica esos conocimientos que el simple hecho de aprenderlos en una clase. Mirant enrere, penso que els objectius que em vaig fixar en un primer moment han estat aconseguits. Les empreses també tenen aquesta facilitat per dir, bueno, dedico part del meu temps en formar aquesta persona, però és que val la pena. Són alumnes, però també són companys de feina i, per tant, moltes vegades fan aportacions, no és que puguin fer-les que les fan. Al final de curs, la maduresa, ja no de l'alumne, sinó de la persona, doncs és molt alta perquè ha hagut de fer molts sacrificis per tirar endavant el curs i la feina.